comunicació al col·lectiu juvenil. Gràcies per haver confiat en Salou per l'organització i celebració d'aquesta trobada i per això desitjo que sigui recordada com la trobada de joves que va esperonar i reforçar el vostre moviment i el vostre compromís amb la promoció de la societat jove catalana, perquè això suposa també renovar l'esperança en el futur del nostre país. Moltes gràcies i que estigueu molt bé a la nostra ciutat. Gràcies i benvinguts.